nom. A la sala d'assajos sempre sona. I el quarto de Clico també recorda el teu nom. En cada pas doble fester i taulí evoquem el teu nom. A la partitura de moros espanyoles sobreïs el teu nom. A les parets del gros de l'illa es fa saber el teu nom. A les monges i al Lope de Vega es va forjar el teu nom. A la Facultat de Dret de València encara reviu. La Mare de Déu i Sant Jaume sempre cuiden del teu nom. El cor del Nazareno porta dins el teu nom. Sant Antoni també el reivindica. A l'Horta i l'Ermita mai s'oblida el teu nom. Els teus músics i directius de la banda homenatgem avui el teu nom. Tot això és per tu, Jaume. Señor alcalde, membres de la Corporació Municipal, president i director d'honor, família, amics, penya El Gros de l'Illa, músics, socis, directius, bona vesprada. I benvinguts al concert homenatge a Jaime Jesús Pérez Linares que oferim dins de la 27è campanya de la música als pobles de la Diputació d'Alacant. Anem a començar recordant la vida del nostre homenatjat. Jaime Jesús Pérez Linares va néixer el dia 2 de gener de 1959 a Benidorm. Fill de Jaume Pérez Pérez, també conegut com Jaume el Roig o Jaume la Palma, i Luisa Linares Cabot, la de la Tenda Nova. Va viure tota la seva infantesa a sa casa del carrer La Palma, alternant períodes a l'horta familiar a la partida de Coves. Des de menut, començà els seus estudis al Col·legi Nostra Senyora de los Dolores. En fer-se major, els continua al Col·legi Lope de Vega. Seria en aquests anys on es despertaria el seu amor per la música, quan ja tocava amb les cornetes i tambors de la confraria Nuestro Padre Jesús Nazareno. Arran d'aquest incipient interès musical, unit amb els esforços que s'estaven realitzant ja des de finals dels 60, en l'any 1971 es va fer càrrec de la banda Don Bernabé Sanchís Porta, qui va recaptar una gran quantitat de xavals i adolescents del poble per fer créixer la Unió Musical de Benidorm. Entre ells, Jaime Jesús Pérez Linares, qui entra en la banda en març de 1973, exactament fa 50 anys i dos mesos, junts a altres 16 xics. Amb el mestre Bernabé i posteriorment amb Rafael Domènech, va viure de primera mà l'època més incessant de la Unió Musical de Benidorm als anys 80. Junt a la seva afició pel saxo tenor, va continuar els seus estudis acadèmics a la Universitat de València, on començaria la seva carrera brillant al món del dret, gràcies a la qual va exercir com a advocat des de 1988 fins que ens va deixar. Precisament per aquesta experiència personal, junt amb l'amor que ell sentia per la Unió Musical de Benidorm, va decidir en 2003 presentar la seva candidatura per a ser president de la nostra entitat, convertint-se en el successor de Jaume Anton. Va exercir el càrrec fins que, en 2009, va ser rellevat per l'actual presidenta, Mari Carmen García. Aquella època fou d'especial brillantor per a la nostra banda sinfònica, la qual va afirmar el seu paper d'eix vertebrador de la cultura a Benidorm. Amb Jaime Jesús com a president, es va guanyar l'any 2005 el primer premi en menció d'honor al certamen provincial celebrat en Pinós i aquell mateix any el primer premi en el certamen autonòmic de Xest. En 2007 es va gravar el disc 10 anys de música festera a Benidorm,
a més de celebrar-se concerts memorables com el que es va realitzar amb el cantant Manolo Escobar o l'espectacular concert d'acomiadament del mestre Don Rafael Domènec Pardo amb vora 140 músics a l'escenari. Durant la seva etapa com a president, va potenciar la banda sinfònica de manera imparable, reforçant l'esperit de la banda i transmetent als seus músics l'amor que sentia per la Unió Musical de Benidorm, la banda que l'havia format com a músic i com a persona. Amb tota la força de les paraules, es pot dir amb la veu ferma que Jaime Jesús Pérez Linares amava a la Unió Musical amb totes les seues forces, així com al poble de Benidorm en el seu conjunt. Precisament pel nexe que l'unia amb l'esperit del seu poble, va prendre part activa en l'organització de les festes majors patronals fins a 4 vegades, majoral de les festes del Carme, soci de l'Associació Cultural Recreativa La Barqueta, confrare de la confraria de Nuestro Padre Jesús Nazareno, però sobretot la seua debilitat per l'Horta de Benidorm el feia mostrar la particular devoció que sentia cap als sants de l'ermita, especialment per Sant Antoni Abat. En 2015 va ser president de les festes de Sant Antoni i després de molts anys, sense que la Unió Musical de Benidorm tocara el seu tradicional concert, Jaime Jesús, un home de tradicions, la va contractar de nou. Una personalitat que va marcar desenes d'alumnes i músics, els quals el recordem com a una figura respectable al si de la Unió Musical i com un important impulsor de la música a Benidorm. Per això, i a pesar del temps i les distàncies, els sentiments són el que són i són el que compten, els que duen a reunir a companys, amics i músics perquè sonara la música al seu acomiadament. I tots reunits ara de nou per tu, per recordar-te que la Unió Musical, allà on estigues, sempre estarà al teu costat. Jaime Jesús Pérez Linares, músic, president, va per tu. Aquest repàs per la vida de Jaime Jesús, anem a fer el que millor sabem fer, utilitzar el llenguatge universal de la música. En la primera part del concert, la Unió Musical interpretarà tres peces. En primer lloc, el pas doble d'Enrique Alborg Tarrasó, Ateneum, dedicat a la Societat Ateneum Musical de Cocentaina. En segon lloc, el de Romano, Espacos de Mutxamel, està inspirada en la marxa Espacos. I per finalitzar aquesta part, escoltarem Second Suite in F for Military Band. Esta obra és de quan Jaume tocava de jove en la banda. Gustav Holst la va escriure en 1911 i consta de 4 moviments i 7 melodies populars. Comença amb Glory's Hears, una marxa de dansa de Morris interpretada a l'estil d'una banda de música d'un poble britànic. Un solista de Bombardí canta la melodia de Swansea Town abans que els clarinets i saxofons ballen al ritme de Claudie Banks. El segon moviment, Song Without Words, I Love My Love, combina veus fosques solistes amb un inquietant puls d'instruments de vent de fusta i bombardí. Song of the Blacksmith, tercer moviment, presenta un color molt més brillant. Així, és fàcil imaginar el ferrer treballant dur fent saltar espurnes. Acte 06 del 2022, a Benidorm, sent les 21:50 hores del dia 23 de març de 2022, els membres de la Junta Directiva de la Unió Musical de Benidorm es reuneixen en sessió extraordinària presidida per la presidenta Mari Carmen García amb un únic punt de l'ordre del dia per tal de concedir amb la unanimitat dels presents i a títol pòstum la menció de president honorífic de l'entitat a Jaime Jesús Pérez Linares, en atenció a la seva trajectòria, dedicació i estima per la Unió Musical de Benidorm. Va per tu, Jaume. Mm.
i demana la presència dels fills de Jaime Jesús, Jaume i Teresa per fer-los entrega d'una placa com a record del nomenament i un ramell de flors. Moltes gràcies als quatre. Amb motiu de l'acord pel qual s'anomenava Jaime Jesús Pérez Linares com a president honorífic de la Unió Musical de Benidorm, la mateixa junta directiva, amb la condició de que es tingueren en compte els gustos i la predilecció musical del president Jaime Jesús Pérez Linares. De seguida, es va posar mans a la feina, donant com a resultat el pas doble que escoltarem a continuació. Es tracta d'una composició que busca representar les seues distintes vessants musicals. El primer tema ens portarà al sí d'una correguda de bous, mostrant la debilitat que sentia Jaume cap al passodoble taurí. La part central, amb un canvi rítmic i de tonalitat, representa la festa, aquella que sempre acompanyava tocant amb la seva banda. En el trio podrem escoltar un triple homenatge. Comença amb un solo de saxo tenor, el seu instrument, el qual anirà entremesclant-se entre la resta de l'orquestació d'una manera melòdica, fins a arribar a un enllaç que fa clara referència a Tercio de Quites, el seu pas doble predilecte. Per últim, la melodia final evoca la nostàlgia i el record, el qual està present al trio en el seu conjunt. I per a procedir a la interpretació, quidra l'escenari el nostre director, Osvaldo Olmos Jover. Amb tots vostès, el Jesús Pérez Linares, músic i president de la Unió Musical de Rafa Gómez Parra. Thank you.
dos directives de la nostra banda faran entrega d'una còpia del pas doble als seus fills, Jaime Jesús i Teresa. No es otra cosa que hacer lo que mejor se nos da y lo que más nos gusta, que es hacer música. Y por lo menos creo que lo hemos intentado. Para terminar el concierto, como no puede ser de otra forma, vamos a repetir el paso doble de Jaime Jesús. Y es para ello que nos gustaría invitar a su compositor, don Rafael Gómez Parra, a dirigirlo.